No, així el que es tracta és de resoldre una contradicció importantíssima per al capital, que entre les rendes tecnològiques i la inversió en I+D com a element de competència intercapitalista bàsic i elemental i els retalls al mateix temps en educació i en altres nivells bàsics de l'estructura social. Aleshores, com compaginar aquesta contradicció és el que és una trencaclosques ara mateix per al sistema capitalista i fonamentalment està realitzant al mateix temps en dos vessants o que coincideixen al mateix temps, que són la flexibilitat davant de les exigències del mercat en general, de la mercantilització de tota la vida en general del sistema capitalista i amb la dualització del sistema educatiu, fer diferents esglaons en el sistema educatiu i una mena d'apartheid també dins del mateix sistema educatiu. Anar expulsant, òbviament, a la població treballadora del sistema educatiu i fer-lo més flexibles, especialitzats, és a dir, dúctils a les demandes capitalistes a la resta de població que queda dins d'aquest sistema educatiu, especialment en els nivells segons els esglaons superiors. D'això parlarem el pròxim dia. Obviamente no, lo que se trata es de crear una mà d'obra lo més vulnerable i submisa possible, però això encara no garantitza cap incorporació, cap integració al sistema o al mercat laboral. La submissió i la ductilitat o flexibilitat, adaptabilitat o com vulgui dir-se a aquest mercat laboral i al conjunt de requeriments del sistema capitalista implica una major possibilitat de ser triat i desitjat reiteradament en aquest mercat laboral, però no una integració, òbviament, en el sentit clàssic que entenem aquesta integració. Cada fase d'acumulació del capital requereix d'uns tipus o altres de formació de la força de treball. En un moment donat, una formació més integral, més humanística i demás era necessari per a la formació del capital perquè en un moment donat podia ser-ho, no? Però perquè l'estava formant només qualificadament a uns sectors de població. La gran majoria de la força de treball estava desqualificada i aquests sectors sí que tenien que tindre la major comprensió i qualificació possible en un sentit humanista, si vols. Però això va passar ràpidament a veure i el que interessa és la formació tècnica especialitzada. Quan més especialitzada més, això ho comentaré el pròxim dia, quan més especialitzada en el know-how, però al mateix temps el menys possible en el know-that. És a dir, saber com es fan les coses però no per què i el què de les coses. Això no importa per a res. Aquesta és la clau de la superespecialització, fer imbècils útils a tots els nivells. Però bueno, això d'imbècils útils no ho poseu. A mi no m'ha de brillar. No ho poseu. You know, if I could sing pop tunes like Frank Sinatra or Sammy Davis Jr., I don't think I still could do it. But Lucille don't want to play nothing but the blues. I think I'm pretty glad about that.